de la Generalitat. Però, a més, la proposta de supressió de l'impost de successions es queda curta per part del senyor Mas perquè no diu res de la supressió de l'impost de donacions. És més senzill que voti la nostra proposta de llei en el pròxim ple i així els catalans podrem veure com s'eliminen o es bonifiquen el 99% dos impostos, com és el de successions i el de donacions, com succeeix a la majoria de les comunitats autònomes governades pel Partit Popular. Nosaltres creiem que el veritable pacte fiscal seria aquell que suposa que els catalans paguessin menys impostos i, en canvi, ara la realitat de pacte fiscal que tenim és un model de finançament aprovat pel senyor Montilla i pel senyor Zapatero que no es compleix i tenim un model de finançament que ens va deixar el senyor Montilla amb més impostos. Ara, per decisió del govern de Convergència i Unió, es resisteix a no tocar els quatre impostos que el senyor Montilla i el tripartit van apujar als catalans. Nosaltres creiem que el primer pacte fiscal que necessiten els catalans i que proposem a Catalunya és la rebaixa dels impostos que va apujar el senyor Montilla. Jo crec que la mentida i la hipocresia del Partit Socialista es paguen a les urnes. La van pagar el 28 de novembre, però també el succeirà el 22 de maig. Perquè els carrers de les ciutats de Catalunya són més insegurs, perquè molts barris pateixen els problemes de la immigració il·legal i de la política dels papers per a tots que va incentivar els governs del Partit Socialista, i tots aquests municipis tenen les xifres més altes de la història en atur en les seves ciutats i municipis.